El mes de febrer està dedicat a la pilota valenciana en l'Eliana i el Centre d'Estudis Locals amb l'Ajuntament van programar una partida d'aquest esport en el trinquet del poliesportiu, amb els pilotaris de luxe, Solo 3 i Salva, contra Miguel i Javi. Estem acostumats a jugar totes les setmanes entre nosaltres i vindre, arreglar-se les mans així en els companys i m'està parlant de mil històries i ara ja a calfar i a començar la partida. Què és el més difícil d'aquest esport? És una pilota molt xicoteta i que té que pegar bé a la mà per a no fer-te mal i pot ser que sigui més complicat, això junt a la velocitat que agarra la pilota, però és qüestió de pràctica com tot. És un esport en què tot el món se pot adaptar, n'hi ha jugadors de tot tipus, n'hi ha jugadors de moltíssima força, n'hi ha jugadors més tècnics, jugadors més corpulents, jugadors més xicotets, és un esport que cada un s'adapta a les característiques que té i pot practicar tot el món. Què t'has ficat allà a les mans? Nosaltres utilitzem sobretot planxes de ferro, dalt del tot i principalment esparadrap per a subjectar-ho tot i després baix tessamoides que n'hi ha que és tipus una esponja per amortiguar un poc el colp i després a partir d'ahí ja cadascú ho fa com més còmode és o millor li acopla. Tot el que sigui pilota és bo i si en compte d'un mes ne podem més, millor. A més, es va fer un merescut homenatge a tots els pilotaris que ha donat el nostre poble al llarg de la història, que van rebre un guardó de les mans de l'alcalde, la regidora d'Esports Eva Santafé i el president del CEL, Rafa Desco. El primer president de la Federació de Pilota Valenciana i tenim el gust de que sigui el nostre veí i nostre amic, Víctor. Me pareix molt correcte de que ens en recorden dels jugadors de l'Eliana que no ens han fet mai res. Sí, han hagut 7 equipos, no? 7 equipos de jugant en federats i s'ha perdut tot ja. Però almenys ens fan un homenatge i pareix que la gent a veure si reviva un poquetet i venen a jugar.